Si els hagués de convèncer algú de que estudiar el Globalium et pot canviar la vida i la teva visió del món, és que t'ajuda a pensar en gran. A mi m'ha ajudat a atrevir-me a pensar en gran, i una altra cosa també molt sorprenent, descobrir àrees o territoris de la realitat que jo desconeixia que existien. Cert, a mi també m'ha ajudat amb això. Sobretot amb coses que em costava creure-hi des del meu punt de vista estructurat. I quan veus que hi ha gent que hi creu i que inclús ha hagut societats molt sàvies al llarg de la història que hi creien, dius, i per què no obrir-me en aquest món? Interessant. Inclús la gent que té la mentalitat molt poc estructurada, que neguen la ciència o neguen altres coses, doncs també dius, per què no vols entrar en aquest món que no... Clar, perquè si no ens quedem amb el totalitarisme, des de la nostra petita part pretendre que sigui el tot. No és així, la realitat és molt rica. Bé, doncs escolta'm, si algú vol provar aquesta eina i eixamplar la ment, potser que s'animin a apuntar-se a algun dels tallers de Globalium, no? Fem-ho així. Va, vinga, a veure. Proposem. Fet. Vinga.